En anteriors episodis de Casa en Senyors Dixons... Som molt algú. Anirem de viatge. Moro Juan, surt, capullo. Això són cojols de puta mare. Però si això és raïm, fill de puta. Ui, cabron. Però encara estem buscant el Moro Juan. Què heu vist el Moro Juan? L'has vist? El Moro Juan. Ah, no, si us estic preguntant, home. Tot és normal. Ets gilipolles? Soc capdirramant tercer, puta. Collons heu fet amb el Moro Juan, Que el Moro Juan i el Derramant tercer ens estan seguint. Vaig a veure si els trobo per allà, vale? Vinga, Déu. El sonet encara no ha arribat. I ja és l'hora de sopar. I jo volia menjar gasela fregida. Però tens el Pol? Hòstia, sí. Però què collons? Si és el Moro Juan. Però mataré. No! Casa en Senyors Dixon. Però, Sonet, què fas aquí? Joder, que no puc sortir. Però què no vas a fer aquí? Estava buscant el Moro Juan i m'he quedat aquí, encallat. Va, anem. M'he escapat del Moro Juan. El fill de puta ens està buscant, així que anem cagant lleig cap a casa. Anem. Mira-la, està allà. Bueno, doncs, entrem a la nostra puta casa. Sí. Molt bé. Entrem. No foten res a la puta tele! Joder! Tranquil. Vaig a buscar pollastre al Ramos. A veure, gasela o el pollastre? Que fem gasela. Sembla que està podrida. Què farem amb aquesta? Té, gasela. Por, t'haig de dir una cosa. Deixa estar el puto mòbil. Deixa estar el puto mòbil! Vale. I escolta'm, el Moro Juan i el Derramant ens estan seguint. Ens hem de mudar. Si no, ens mataran. No! Oh, me'n vaig corrent cap a la puta vinya. Què? Et follin. No! Pol! Trivago és la millor web per buscar pisos. What?
Pechugona, 30 años, chocho. No mires això, fill de puta! Vale. Mira, aquí fica que ens donen un pis per sol €1. Anem? Anem. Anem a fer les maletes. Anem. M'emportaré un record del meu gos. Mira, han picat. Pensen que tenim una web sobre uns pisos que són reals, però en veritat és falsa i quan vinguin aquí els pillarem i els matarem! Tot sortirà a la perfecció. Sí, tu els conduiràs al pis fals. Llavors, quan els tinguem allà, crearem uns veïns que els fan molt de soroll i que els molesten. Llavors els podrem matar. A sobre, m'he comprat un bigoti fals perquè no em descobreixin. Perfecte. Com menja això? Que sí, pesat. Ui! Pol, em comença a fer mal la panxa. Vinga. Ja no se m'apartant. Hola, molt bon dia. Que veníeu a veure el pis? Sí. Acompanyeu-m'hi. A mà esquerra. Sona dalt, sí, és veritat. Però silenci, que hi ha veïns. Sí. Bueno, veureu que la casa està una mica abandonada, però... Bueno, si entra per aquí, pot entrar perfectament. Ui, que em truquen, perdoneu. Sí? Bueno, Juan, sí, els tenim tots aquí a la casa perfectes. Això pinta molt bé. Què els hi passarà als Dixons? Lograran escapar? A l'Enderramant III i el Moro Juan mataran els Dixons? Ho sabrem en el pròxim episodi de Casen senyors Dixons. Deixo de mirar la tele. No la apoyaste. Lo farem que sí. ¡Ayúdame al gato, chaval! ¡Coño! ¿Por qué cantas? ¿Por qué cantas? ¡No te voy que no cantes! ¡Que no canta! Ja. Ja. ¿Entrem o no? Dius, entrem o no? Ja. Entrem a la nostra puta casa. Ah, que ho dic jo! Acció, sí, acció. Però tu, que el Moro Juan ens vol matar. És la nostra casa. Per què res? 3, 3, 2, 1, ja. No buscar unes pitxes. Que no puc! On? El rebost? Sí. Pol. Se m'ha acudit, com que l'Enderramant i el Moro Juan ens estan perseguint, ens podríem mudar. A on? No ho sé. Ja. Que divertit! Ja. Va, Va. Vaig agafar el mando! Però digues acció! Digues acció! Quan sentis... Acció! Vaig agafar el mando! Vaig agafar... Acció!
Trivago és la millor web per buscar pisos. Mira, han picat els cabrons. Pensen que tenim una web que és real, però en veritat venem pisos que són falsos i la web és nostra a sobre. El bigoti. Però... Sí, però és meu, que tu un bigoti fas perquè no em descobreixes. Pareu. Pol, a veure, vols sortir d'aquí?